arriba a Calella amb l'encesa oficial dels llums. Divendres 4 de desembre a la tarda, la plaça de l'Ajuntament ha estat escenari de l'inici del Nadal al poble. L'acte ha comptat amb la interpretació de Nadales per part de la Coral Municipal i la Polifònica Joia d'Alella. I com a novetat, també s'ha instal·lat un arbre de Nadal. Cal portar més llum i més il·lusió a les cases perquè bueno, hem passat l'any que hem passat. A més, creiem que això amb el comerç també segur que l'ajuda, el fet de que hi hagi més llum i de que hi hagi més gent voltant pels carrers d'Alella. I a banda d'això, també hem organitzat un concurs de façanes, de decoració de façanes nadalenques, i també hem organitzat un concurs de carrers engalanats, amb la intenció doncs, de que la població s'animi, no? I puguem transmetre una mica d'il·lusió i que fem una mica de pinya i una mica de comunitat. Precisament durant l'encesa dels llums de Nadal s'ha donat a conèixer el veredicte dels establiments guanyadors del concurs d'aparadors de Nadal. De fet, aquest ha estat un dels principals actes del Nadal a l'Ella. A més, els petits ja poden començar a escriure les cartes als Reis d'Orient perquè a principis de gener la cartera reial les recollirà durant 3 dies. La tarda del 5 de gener, els Reis d'Orient arribaran a l'Ella en trenet i oferiran una cavalcada més llarga com a conseqüència de la pandèmia, amb l'objectiu que arribi a tots els barris i la gent ho pugui veure ben a prop de casa.